En comptes de la gran sala d'un hotel, la coalició ha preferit apropar-se al veïnat i compartir les seues propostes a la plaça d'Espanya en un aplec quasi improvisat, amb tot festiu i un interessant component gastronòmic que ha fet les delícies dels assistents i tot aquell que, atret pel rebombori, arrimar la cullera al calder popular. Que son manchega! El nacimiento del Río Mundo. La proposta valencianista i ecologista de la coalició ha quedat reflexada en el mestissatge gastronòmic d'unes autèntiques gatxes manxegues amb les coques d'Admela, purament valencianes. Mestissatge com el de la nostra ciutat cosmopolita, que vol ser un referent d'integració de cultures sense perdre les seues arrels i tradicions. Les intervencions de Juan García, número 2, i Josep Vigorra, cap de candidatura, prenent com a referència la lluita de les dones per aconseguir la igualtat de gènere, avui s'ha celebrat el 8 de març, han deixat palesa la necessitat d'una veu diferent a l'Ajuntament de la nostra ciutat. Soc Josep Vigorra, soc el candidat de Compromís Los Verdes i estem així en el nostre acte en el carrer de presentació i de festa perquè el que volem és acostar-nos a la gent. Acostar-nos a la gent per anar a l'Ajuntament i canviar les coses des d'un punt de vista valencianista, d'esquerres i ecologista, perquè tenim idees per a fer-ho. Tan bones són aquestes idees que sembla que esta setmana el PSOE ens les ha copiat. Van fer una ruta de les fonts per reivindicar esta ruta i esta setmana he vist que n'hi ha un cartell que l'Ajuntament la farà en abril. També he vist que van a canviar en l'enllumenat públic per LEDs, una proposta que nosaltres ja vam demanar en gener per estalviar en llum. I ja dic que si tan bona és aquesta proposta, aprofite per dir que en la nostra proposta també anava que l'enllumenat anara en zigzag, a veure si agafen les dues idees, perquè són idees molt bones per a l'Ajuntament i per al poble de Benidorm.